Segurament us esteu preguntant com ho farem. I segurament esteu pensant que és un pla impossible. Abans que res, hem de saber quin percentatge del preu que es paga als supermercats i a les botigues va a parar realment a la pagesia. Torrefeta? Sí. Del preu que la gent paga a les botigues, el 50% es queda a la cadena de distribució. Botigues, transport i totes aquestes coses. Després hi ha un altre 25% aproximadament, que és el que es queda a la central. La central és el lloc on tots els pagesos portem... I pageses. I pageses, exacte. És en aquests centres on es classifica i s'organitza la fruita i on la venen. Després tenim l'altre 25%, que és més o menys el que reben els pagesos i pageses. El tema és que els pagesos no decideixen a quin preu venen la seva fruita. Qui posa preu a la fruita que es ven als supermercats és el propi mercat. Però el mercat som tots. I totes. Vull dir, si tothom vol pagar menys per la fruita que pren, al final a qui li arriben menys diners és a qui fa la fruita. I com convences a la gent de que pagui més? No convencerem a la gent. Simplement els convidarem a que reflexionin sobre per què paguen el que paguen. Obligarem a les grans superfícies a que fixin uns preus mínims garantits. I al ministre d'Agricultura, el senyor... a que blindi aquests preus. Això és impossible. Cadascú ven el preu que vol. El govern no pot controlar quin preu es venen els préssics a cada supermercat del país. Ah, no? Doncs jo diria que el preu del quilowatt hora sí que està blindat. I que està prohibit i perseguit que la gent es posi plaques solars a casa i que es faci la seva pròpia electricitat, oi? Doncs veurem el ministre d'Agricultura amb... director general d'Aldi Espanya. I amb el senyor... CEO del Lidl. Aquests dos supermercats compren el 50% de la fruita dolça que es fa a Lleida. Oi, Torrefeta? Sí. He vist representants del Lidl i de l'Aldi a tots aquests centres, a totes aquestes cooperatives. Ells ens estan apretant el que volen. Ells saben que les pomes i les peres poden aguantar la càmera entre 6 i 7 mesos. Però i els préssics? Les nectarines? Les platerines? Tot això tenen molt clar. Que si no ho venem en 15 dies, ho haurem de fotre tot per suc, mermelada i tota aquesta porqueria. Ells apreten a les centrals per poder obtenir la fruita més barata. I quan més barata la compren, més marge de benefici obtenen. I menys diners arriben a la pagesia. Ha arribat el moment de fer-lo saber que nosaltres també en sabem d'apretar. I com ho farem? O sigui, senyoreta, per molt que extorsionem el gerent de l'Aldi i del Lidl, són empreses privades. Haurem de liar-la molt parda perquè ens faci bon cas. Cert. I una petita liada seria que en pocs dies aquests supermercats hagin perdut centenars de milers d'euros. Gerri de la Sal hackejarà els ERPs de les dues cadenes de supermercats, de forma que tots els tiquets surtin, misteriosament, un 25% més barats. S'hauran de manipular els preus dels productes que es venen als supermercats, un a un. I s'haurà d'alterar també l'algoritme de control que té cada producte perquè no saltin les alarmes. Però ho veig viable. Que guapo! Les caixeres d'aquestes grans superfícies intuiran que la facturació és menor, però estan prou mal pagades com per no avisar els seus superiors. I a la nit, al fer caixa, els caps d'establiment pensaran que hi ha alguna cosa estranya, però no els hi saltarà cap alarma. Per tant, no tindran argument per avisar els seus superiors. Oh, però tard o d'hora se n'adonaran que està passant alguna cosa. I llavors què? Passaran dies fins que el s'adoni de tot. I llavors, aquestes empreses ja tindran pèrdues milionàries. Mentrestant, Esterri haurà dissenyat un búnquer sota Gardeny que haurem excavat i habilitat amb una fantàstica taula de negociació. Quiet, hòstia! I aquí és on començarem la campanya mediàtica. Os de Balaguer? Farem una campanya mediàtica amb vídeos de diferents personalitats polítiques de tots els partits, del món de l'esport, de l'actuació, afirmant donar suport a la nostra causa. Així tindrem l'opinió pública de la nostra part. I, de fet, totes aquestes persones seran en realitat la mateixa. Os de Balaguer. Es importante que se llegue a un acuerdo en la negociación.
Hay que blindar los precios de la fruta para garantizar la supervivencia del sector agrícola y una producción de calidad. Bé, el pla té detalls que coneixereu més endavant. El que vull saber és si voleu formar-ne part, si voleu canviar les condicions de vida de la pagesia d'una vegada i per sempre. Bueno, què dieu? A mi sembla pla perfecte. Doncs jo crec que estem tardant en posar-nos-hi. Som-hi. D'acord. I tant que sí. És lo just. Estic dins. Fotem-li. Fotem-li amb pala!